Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Tot comença amb un somni, tot comença amb una visió, tot comença amb intuir que hi ha una necessitat i després les coses creixen i van endavant. L'any 2002 neix una història, un somni, una idea, una cadena de supermercats d'alimentació ecològica, menjar de veritat, la millor alimentació possible, certificació ecològica. La marca és Veritas i avui ens fa molta il·lusió parlar amb el fundador i director general de tot això, de Veritas, i que ens expliqui que ara fan 15 anys i que ens expliqui com va començar tot. Silvio, bon vespre, benvingut. Hola, bon vespre. Escolta'm, com va començar aquell primer nucli, aquell primer dia, aquella primera idea, aquell origen? Estem parlant de fa 15 anys. 15 anys. Passa molt ràpid. Sí. Fa 15 anys, 4 amics ens vam creure que hi havia una manera millor d'alimentar-nos i de donar salut a les famílies a través de l'alimentació i mira, vam decidir muntar aquesta iniciativa que el que pretén és això, doncs a través de l'alimentació ecològica ajudar les famílies a menjar millor. Érem 4 amics i que per diferents motius ens trobàvem molt apassionats i molt motivats per aquest tema. Jo et diré que en el meu cas, en el meu cas la meva mare des de petit m'ha ensenyat a llegir les etiquetes dels productes i m'ha dit, veus, aquest ingredient no és bo, aquest sí, aquesta no mengis res que la porti. Greixos hidrogenats, escolta, o sigui que jo tinc una educació a casa en aquest sentit. Atípica. Una mica atípica, una mica avançada, diríem. Avançada, m'agrada que diguis avançada, sí. Sí, perquè avui molta gent llegeix etiquetes, estem aprenent a llegir-les. I fa 15 anys vam creure que teníem aquesta possibilitat, mira, i vam començar així. Clar, i hi havia algun model de referència, Silvio, europeu o internacional? La veritat és que sí. Hi havia iniciatives i cadenes de supermercats o d'establiments com el que nosaltres volíem fer als Estats Units. Sí. A Europa, a França, hi ha 2 o 3 iniciatives similars, a Alemanya, sobretot, al Regne Unit. Vull dir, nosaltres vam viatjar per Europa. Clar. La veritat és que vam veure que el tema estava més avançat del que pensàvem. Clar. I aleshores, la cosa difícil sempre és que quan tu ho veus clar i els teus 4 socis ho veieu clar, és convèncer la resta de població mundial, no? És a dir, jo ho tinc clar, però ara falta fer la feina de que tothom ho vegi clar, no? Sí, això ha sigut el més difícil. Clar. La veritat és que nosaltres pensàvem que quan muntàvem les primeres botigues hi hauria una demanda molt receptiva, esperant, desitjant que el que fèiem fos una solució per ells i ens vam donar compte que la gent tenia molta menys informació del que pensàvem. I per tant hi havia una feina educativa, pedagògica, de divulgació espectacular. Clar, va molt més enllà d'un supermercat, és a dir, de la feina tradicional d'un supermercat. És gairebé una escola de nutrició, això, al final. Bueno, en definitiva estem ensenyant la gent a tornar a ser protagonistes amb les decisions de compra alimentària. I no en el súper amb una llista de coses que li han dit que ha de menjar, sinó tornar a pensar per si mateix què em convé, què em necessito, què em pot alimentar millor, i això nosaltres intentem proporcionar-ho. Era la cosa d'estar més prim o de no engreixar-se, per tant comptar calories, però la idea que tu dius de som allò que mengem no estava tan clara. No, ni molt menys. I a més el coneixement que hi havia de les pròpies... Pensa que en 15 anys hem descobert que tenim intoleràncies, que tenim patologies als aliments, o que algun malestar nostre, que pot ser no necessàriament orgànic, que pot ser emocional, també té a veure amb l'alimentació. És a dir, estem descobrint tot un món al voltant de l'alimentació que té a veure amb el nostre benestar, que també ha influït moltíssim. Claríssim. Escolta, brindem per als 15 anys a Veritas. És molt important perquè és molt més que una feina comercial, és una feina de consciència i és una feina de segle XXI, vaja, de consciència ciutadana. Silvio Elias, fantàstica aquella bona idea d'aquells 4 amics i gràcies per aquesta meravellosa explicació en 5 minuts de què vol dir tot aquest univers Veritas. Ho celebrarem junts, aquests 15 anys. Brindem. Pararem pels propers 15. Magnífic, Silvio Elias, un plaer. Fins molt aviat. Gràcies.